vegada que el Consell per la República convoca un acte exclusivament, la resposta ha estat massiva i ho ha estat aquí a la Catalunya Nord. Dos missatges molt clars. La possibilitat de fer-ho a la Catalunya Nord, el president Puigdemont i els dos consellers poden trepitjar terra catalana i ho fan en el marc d'un estat que, independentment de les ideologies o que respectin les ideologies, es respecta la democràcia i la llibertat d'expressió per sobre de tot. Per tant, avui aquest acte també és la representació de la diferència que hi ha entre els estats europeus i un estat com l'espanyol, que no respecta en absolut els mínims de drets humans, de llibertats i de la immunitat d'eurodiputats. Un missatge molt important a l'estat espanyol. Malgrat la repressió, malgrat la injustícia dels presos polítics, malgrat la injustícia que avui l'Oriol Junqueras tindria que estar aquí, malgrat tot això, hi ha un poble disposat a no aturar-se. El Consell per la República vol donar un missatge molt clar també al món en aquest acte. El Consell és el garant del referèndum de l'1 d'octubre. La missió principal dels que participem en el Consell, i per això ens encarreguem demòcrates, és que aquell referèndum va ser vàlid i que, per tant, l'objectiu polític és esdevenir un estat. I en aquest sentit pensem que no ens aturarem la via de la mobilització, la via de la confrontació, fins a assolir ser un estat independent.